Bon dia. Nosaltres som l'Anna Anglissano, jo sóc el Xavier Joan. Som els representants per a Espanya de la European Geoscience Union, la EGU, de la Divisió d'Educació. I, entre altres coses, el que fem són tallers per professors de secundària i dels últims cursos de primària. Fem uns tallers basats en unes activitats que es poden trobar a una pàgina web que es diu Earth Learning Idea. Al final trobareu l'adreça, on hi ha centenars d'aquestes activitats molt senzilles, de baix cost, i la majoria d'elles traduïdes tant al català com al castellà. Avui farem un mini taller que podríem titular Detectiu de roques i intentarem reproduir què faríem en una classe amb els alumnes perquè ells aprenguin a classificar roques sense, i això és el que els fa més por amb ells, utilitzar cap nom de roca. Aquest és l'objectiu d'aquest taller que consta d'unes quantes activitats. Sí, comencem. La primera activitat, tenim dues roques, per primera vegada i última direm, tot i que se'n pot escapar, que això és un granit i això és un gres vermell, que presenten unes característiques diferents. Els donem a grups de 3 alumnes, un la descriu, el que veu, un altre l'escolta i pot fer preguntes, i un tercer anota les paraules clau que ha dit aquesta persona que la descriu. Si l'Anna, que és una bona alumna, fa el favor de descriure primer la roca vermella, que serà com ens hi referirem, el gres. Vale, doncs jo veig que és una roca que és rugosa, que és de color vermell. Veig que té minigranets o boletes i bé, no sé què més podria dir. Deixa com polseta a les mans. Una altra, això és la roca pigallada, blanca i negra. Exacte, aquesta roca diria, pel que fa a colors, doncs que té diferents colors, no és com l'altra que és tota vermella, té alguns piquets negres, alguns grisos, d'altres que potser són més blanquinosos. Veig que té brillantor, els granets aquests brillen. És una bona alumna, l'Anna, no es descuida res. Bé, el que normalment els alumnes diuen en aquesta primera fase es refereixen al color de les roques, que s'hi distingeixen diferents zones i parlen de trossets, parlen si són pesades o no pesades, si són rugoses o llises. Això és el que diuen habitualment els alumnes. En aquest moment els hem de dir que el que ells en diuen trossets, a partir d'ara en direm grans d'aquesta roca. El següent pas serà fer el mateix amb els mateixos 3 alumnes, els mateixos grups de 3 alumnes, però els direm que es fixin en els granets i que intentin descriure'ls. Si li donem a aquesta bona alumna que tenim aquí, que és l'Anna, li donem una lupa de mà i la primera roca, la roca vermella. Exacte, ara se'm fa complicat. Jo t'aguanto el micròfon. Moltes gràcies. Doncs jo miraria amb la lupa de ben a prop aquesta roca i veig amb més detall aquests granets, que ara sí que veig que són bastant arrodonits, de color mate, no veig que brillin. D'acord. I d'aquesta? D'aquesta, en canvi, si mirés amb la lupa, el que començaria a veure és que estan els cristallets com encaixats entre ells, no són arrodonits, sinó que són punxeguts. Val. Fixeu-vos que normalment els alumnes en aquest cas es refereixen ja a formes en concret d'aquests grans. Els colors, si n'hi ha de colors diferents, es poden referir també si tenen formes més o menys arrodonides o irregulars. Una cosa que en aquests moments els comentaríem és que facin una predicció. El següent pas és que facin una predicció sobre què passarà si aquestes dues roques les submergim amb aigua.
Tu què et sembla que passarà? Jo penso que es mullaran. Que es mullaran. Abans de submergir-les amb aigua, les pesem. Bueno, el que faríem seria anotar el seu pes, Pesem les dues roques. pesant les dues roques. Ben seques. Exacte. I llavors, sí, podem introduir-les. Això potser ara potser hauríem de mirar una mica el detall. Caldrà esperar ara uns minuts i veure què passa a les dues roques una vegada estan submergides. Sí. Jo si em miro aquesta d'aquí veig que pràcticament no passa res. Pràcticament no passa res. No hi ha cap mena de reacció. En canvi, tu que veus més bé aquella, és millor que posin un paper darrere, un paper blanc, per veure amb més detall. Aquí el que es veu, i després us ensenyarem un primer pla, és que surten bombolletes que van sortint cap a la superfície. I per quina zona surten? Surten de tot arreu o en preferència de dalt o de baix? Jo veig que lleugerament n'hi ha més a la part de dalt que la dels costats. I això, quina explicació hi podríem donar? A que aquesta no faci bombolles i a que aquesta sí. Alguns alumnes poden arribar a dir que aquesta és una mica com l'aspirina efervescent, que es dissol. Per això les pesarem al final per veure quina cosa té raó. Però en principi que les bombolles surtin per dalt, què et suggereix a tu? Home, doncs, o podria ser aquesta, la de l'aspirina efervescent, i que per tant la roca s'està diluint. I en aquest cas, quan la peséssim, pesaria menys, hauria de pesar menys. O bé que l'aigua s'està ficant cap a dins i el que està sortint és l'aire de dins. Que hi havia en els poros. Exacte. I en aquest cas, com que hem substituït aire per aigua, quan la peséssim després d'aixugar-la, pesaria més. Pesaria més, d'acord? Bé, ara hem de treure les mostres, eixugar-les ben eixutes amb un paper de cuina o paper de filtre i tornar-les a pesar. El que esperem que passi, i de fet sempre passa, és que quan pesem la mostra pigallada, quan la pesem, el pes és pràcticament el mateix, a no ser que fem servir una balança d'extrema precisió que ens pugui arribar a apreciar centèsimes o mil·lèsimes de gram, que pugui haver quedat una mica d'humitat. I en canvi, quan pesem una mostra d'aquesta mida de la roca vermella, sempre algunes dècimes de gram o fins i tot algun gram pot haver augmentat el pes. Sí, tot dependrà també del temps que haguem deixat la mostra en remull i per tant l'aigua que s'hagi pogut percolar cap a dins el gres. Això permet introduir als alumnes també el concepte de permeabilitat, la velocitat amb què un fluid pot circular a través d'un sòlid. Això ja seria objecte d'altres activitats. El que ara direm és que intentarem que els alumnes se n'adonin com es pot cobrir més espai amb gomets. Si aquests gomets són els grans, el que demanarem és que uns alumnes intentin fer cobrir el màxim d'espai d'un full en blanc amb gomets arrodonits. Els subministrarem a un grup d'alumnes paper blanc i gomets rodons, no sé si allà, gomets rodons, i a uns altres un paper en blanc i gomets geomètrics, en formes geomètriques, que siguin quadrats, triangles, etc. Això, com veieu, els materials que sempre utilitzem són materials molt fàcils d'adquirir i molt barats. De manera que es demana a un grup d'alumnes que vagi cobrint l'espai d'un full en blanc, un trosset només, amb gomets de formes quadrades o triangulars, de diferents colors, si vols, hi tens també. Però sempre intentant que quedi el menor espai possible entre grans. Ràpidament, els alumnes s'adonen que quan fan servir triangles o quadrats
poden cobrir pràcticament tot l'espai, o molta part d'ell, i sense deixar pràcticament espai entre els grans. Un cop els alumnes s'adonen que en formes més irregulars encaixen i no deixen pràcticament espai entre elles, i les formes més arrodonides és impossible que no quedi espai entre elles, intentarem passar a un model de 2 dimensions sobre el paper a un model en 3 dimensions. Se'ns ha desmuntat una mica, però això seria un model d'un trencaclosques tridimensional amb peces de fusta, que qualsevol botiga de joguines en venen, i tenim per altra banda un pot ple de caniques, de boles d'aquestes de jugar als nanos. Si els demanem als alumnes quin model s'assembla més als quadrats i als triangles, ens diran que aquest, segurament, i el model que s'assembla més en formes tridimensionals a les rodones serà aquest, el de les caniques. Quedem, doncs, si et demano a on hi cabrà més aigua, dins un model tridimensional amb peces que encaixen o dins un model de peces esfèriques que no encaixen en absolut. Després de veure el model 2D, que quedava més espai a la part, en la part dels gomets rodons, i després de veure el model tridimensional, de veure que allà els grans estan completament enganxats i aquí, que veig que hi ha espai entre les caniques, doncs pensaré que hi ha més espai aquí. Molt bé. I si ho haguéssim de dir en termes de proporció, quina proporció o quin percentatge d'aigua, perquè si jo et pregunto, aquest pot què està, ple o buit? Home, a priori et diria que està ple, tot i que hi ha algun espai al mig. Sí, la majoria d'alumnes diuen que està ple de boles, però esclar hi ha els espais de dins. I quan se'ls pregunta quanta aigua, aquest és un pot de 500 mil·lilitres, i aquí tenim 500 mil·lilitres d'aigua. Si aboquem aigua aquí dins fins a arribar a dalt, quan et penses que hi cabrà? El 10%, el 20%, el 30%? Home, jo com a estudiant pensaria que no més del 10 o del 15. Val. O sigui que posem el 20. El 20% d'això serien 100 mil·lilitres. De 500 mil·lilitres, el 20% serien 100 mil·lilitres. Això ho tenim, no està totalment enrasat, a 500. Ara sí. Això ho tenim a 500, anem tirant i els alumnes, no sé si... Ho veig. Sí, els alumnes van veient que n'hi anem tirant molt, que n'hi cap molt. I ja estem. I això ara ha quedat enrasat a 350. 350. Perdó. 100, 200... 225. Això seria aproximadament un 40% de porositat. Això ens permet també que aquest experiment també, a part de sorprendre els alumnes amb aquesta gran quantitat d'aigua que hi cap, permet introduir el concepte de porositat. De fet, les roques que tenen molta porositat difícilment arribaran a aquestes porositats, però que tinguin idea de que la porositat pot ser molt elevada. A més, podem parlar de que els gresos no només poden contenir aigua, com en aquest experiment, sinó que també poden contenir gas o petroli. Val. Una cosa que no farem ara, perquè hi ha aigua, seria quan estés això sense aigua, només les boles, si ho inclinéssim, les boles què farien? Caurien. Caurien, com abans quan ho preparàvem ja m'ha passat. Caurien. I en canvi, quan agafem la roca que s'assembla més a aquesta, que és la roca vermella, perquè té els fragments que deies que eren rodons, doncs l'aboquem, els podem fer el que vulguem, i no cauen els grans. Per què no cauen aquests grans? I deu haver algun tipus de cola que els enganxa. Exacte. Hi ha alguna substància, una substància química que els enganxa, que els geòlegs d'això en diuen, i ja ho direm més endavant si un cas, ciment. Bé, una altra cosa que podem mesurar és la resistència a disgregar-se. A vosaltres, Anna, què et sembla que serà més fàcil si
si rasquem, què serà més fàcil desprendre, en quina roca serà més fàcil desprendre els fragments? Aquesta, que són rodons i enganxats amb un ciment, amb una cola, o aquesta que estan encaixats entre ells? Jo diria que aquesta hauria de ser més fàcil de desprendre els granets perquè ja al principi, quan l'agafava, quedava polseta a les meves mans quan la tocava. Ho provem? Ho provem. Va. Tu fas la roca vermella i jo faré... Això es pot fer amb una espàtula al laboratori o bé amb una cullereta de cafè de les de casa. Es tracta senzillament de rascar durant una estona. Bé, un cop rascats i observem el que s'ha després sobre els papers, podem veure que la roca vermella ha deixat molts granets, es poden apreciar perfectament, i en canvi la roca pigallada pràcticament, potser sí que ha deixat alguna cosa, però pràcticament no se'n veuen. De manera que veiem amb això que serien més resistents o menys resistents a la erosió. Bé, hi ha una altra prova també que serveix per veure quina roca és més resistent i quina ho és menys. Aquí tenim 3 fragments de la roca vermella, que els farà anar l'Anna, i 3 fragments de la roca pigallada, que els faré anar jo. El que es demana als alumnes és que el tapin ben tapat i que durant 30 segons ho agitin. Val? Doncs vinga. Un cop passats aquests 30 segons més o menys, el que fem és abocar el contingut dels pots sobre un paper blanc per veure si hi ha alguna diferència. Bé, es pot veure que mentre que aquí quasi no s'han desprès fragments, en la teva... Doncs en la meva hi ha molta sorreta, molts granets que s'han desprès. Sí, per això també ens indica que aquestes roques seran més fàcils d'erosionar i de desgastar-se. Bé, fins ara no hem fet servir cap nom de roca i a partir d'ara tampoc el farem servir, però el que volem és que els alumnes comencin a classificar tipus de roques. El primer tipus de roques, la primera distinció que hauran de fer són les roques formades, com la roca vermella, per fragments més o menys arrodonits i units per una cola, per un ciment, i, en canvi, les roques que tenen granets grans que estan encaixats entre si. D'aquestes en direm roques sedimentàries i d'aquestes en direm roques cristal·lines. Si després tenim unes quantes mostres més, podrem distingir dintre de les roques cristal·lines, aquelles que presenten una certa alineació, que en direm roques cristal·lines metamòrfiques, i les que no en presenten, com aquest granit, ara ja comencem a fer servir noms, que no presenten aquesta alineació. Les que presenten l'alineació hem dit roques metamòrfiques, les que no, roques magmàtiques o ígnies. Amb aquesta experiència que ara acabem de posar en marxa davant vostra, el que hem volgut demostrar és que es pot fer que els alumnes classifiquin les roques en els 3 grans grups de roques sense fer servir cap nom de roca. Això, encara que no us sembli, permet classificar amb una precisió molt gran pràcticament el 80% de les roques. Cal tenir en compte que hi ha algunes roques metamòrfiques que poden no presentar alineació o que hi pot haver alguna roca sedimentària que, malgrat estar formada per fragments, estan molt enganxats i no es desprenen tan fàcilment com aquesta d'aquí, però en principi... Sí, exacte. La calcària és alguna que acostuma a donar problemes, també la pissarra, perquè té moltes capes i no l'acostumem a classificar com a sedimentària, però la veritat és que la majoria de roques es classifiquen... El 80% aproximadament de les roques es poden classificar sense error per part dels alumnes sense haver fet servir cap nom de roques. Aquesta és una petita mostra de les activitats que fem servir a Earth Learning Idea, que, com dic, podeu consultar-les en el link que es veurà a continuació. En el link que trobareu a continuació. I ja està, moltes gràcies. Moltes gràcies.